Jo sóc en Jaume, ens trobem aquí a la finca Cal Maiol, estem en plena verema. Avui estem collint la varietat xarel·lo vermell, que és una de les varietats insígnia de la casa. Aquesta varietat va quedar pràcticament en extinció a Catalunya i només en quedaven unes poques hectàrees a les Cabanyes, Vilobí i algunes a Mas Llorenç, Rodonyà. Amb Josep i l'equip tècnic la vam recuperar i s'ha anat reempeltant i s'ha anat reproduint i ara fa un dels millors vins que tenim a la casa. És com una espècie de Pinot Noir del Penedès i aquest any té una sanitat fantàstica i les condicions dels paràmetres enològics són perfectes. Vinguem d'on venim, hem tingut una bona tardor, bona pluviometria i la planta està molt més equilibrada, temps 100% ecològic i biodinàmic i esperem que aquest any hi hagi uns grans espumosos i grans vins a la casa. Aquí mai ens hem posat com a objectiu fer grans produccions, sempre primem la qualitat i aquest any hem trobat un bon equilibri, un molt bon equilibri.